Bona nit. Diputat, alcaldes, companys de govern, regidors, representants de les entitats i totes les persones que us heu aplegat a la plaça dels Arbres, sigueu molt benvinguts a l'acte d'obertura de la Festa Major de Calaf. La Festa Major d'aquest any ja fa uns quants dies que gira, tot i aquesta pluja que no sap ploure. Encara que avui ha passat així de rasquillada, sap greu pels veïns de Sant Pere, d'Aguilar i d'Igualada, però almenys ens ha deixat preparar els actes d'aquest vespre tal com teníem previst. La Festa Major la van començar dimecres, malgrat la calamarsada que ens va caure a sobre, i gràcies a la brigada que va actuar de manera ràpida per deixar els espais de la festa a punt. Dimecres, la vam començar dimecres. Cada any la comencem abans, però és que teníem moltes ganes de festa congriada i vam pensar que el millor seria distribuir els actes bé i no tapeir l'agenda dels 4 dies que són oficials, perquè així tothom pugui anar a tots els actes que vulgui. Dimecres vam obrir l'exposició de les Germanes Prat, que cada any no fallen a la cita en la Festa Major. Vam assistir a l'espectacle El Gaig Daurat, d'en Lluc Maduell, i amb la Marisol Franco, que va pintar-nos en directe un quadre magnífic. De fet, escoltar la música d'en Lluc i observar com anava fluint la pintura de la Marisol va ser una experiència estimulant. I vam tancar una altra edició de les sardanes a la fresca amb la Cobla dels Lluïsos, que també són uns bons amics de Calaf. I ahir vam anar a l'acte de reconeixement de la figura de la Maria Àngels Pujol i Bacardit, la practicanta, amb una gran acollida per part de tots els veïns de Calaf, amb el record del reportatge que li va dedicar en el seu dia a la televisió de Calaf, en el moment en què es va jubilar, i la presentació d'un llibre sobre la seva vida, que us recomano. I el concert de country d'en Joe Fields i els Folky Tones, un cantant que té arrels amb Calaf, i una banda que ha estat tot un descobriment per als aficionats en aquest gènere. En el programa d'enguany recuperem el model de la Festa Major a què estem habituats o que estàvem habituats i que és el que ens mereixem. Ja no només és el catàleg d'actuacions i el nom i la qualitat dels grups, com el que d'aquí una estona omplirà aquest escenari, ni el pressupost que hi hem pogut destinar enguany, sinó l'essència i l'esperit de la Festa Major. Això és la creació d'espais comuns que serveixen per retrobar-nos i donar-nos l'oportunitat de reconèixer-nos com a vilatans. No us detallaré el programa perquè ja el teniu, però sí que hem procurat de portar grups de molta qualitat, d'un registre variat, perquè tothom hi trobi el seu espai i de cobrir els gustos de totes les franges d'edat. En aquest sentit, vull donar les gràcies, en primer lloc, a tot l'equip de govern i a tot el personal de l'Ajuntament que hi ha treballat perquè tot estigués a punt. Penseu que una festa major no s'improvisa d'un dia per l'altre. De fet, l'únic secret que tenim perquè les festes majors que hem organitzat durant aquests anys ja hagin estat lluïdes i hagin atret visitants de tot arreu és perquè les treballem de valent. Vol dir que, per posar un exemple, a partir del mes que ve ja ens posarem a programar la Festa Major de l'any que ve. Per tant, moltes gràcies a tots els que heu treballat perquè les persones de Calaf i totes les que vinguin de fora puguin gaudir de la nostra Festa Major. El segon agraïment és per a les entitats del poble. La Festa Major, aquest model de Festa Major, no seria possible sense la col·laboració i la complicitat de les entitats del poble. He dit moltes vegades que la riquesa de Calaf és la seva xarxa d'entitats, que és àmplia i variada i compromesa amb la vila. Avui no és gens fàcil posar-se al capdavant d'una entitat i és molt complicat planificar i executar actuacions per molts factors, alguns que tenen a veure amb les formes de vida que hem adoptat, d'altres que fan que sigui realment inviable assumir determinades responsabilitats
perquè tot s'ha complicat molt i tot s'ha encarit enormement. Tinguem-ho tots ben present per poder valorar en la seva mesura justa la feina que fan perquè tots nosaltres ens ho puguem passar bé aquests dies. Entenguem que ells sacrifiquen les seves ganes i drets de festa perquè nosaltres puguem gaudir dels actes de la Festa Major. La Festa Major no seria possible sense les entitats, que vol dir les persones que hi treballen de manera desinteressada. Però és que tampoc tindria sentit. És a través de les entitats que ens organitzem com a col·lectiu i també és a través de les entitats que canalitzem els nostres interessos individuals. Per tant, una Festa Major del poble i per al poble per força s'ha d'articular a través de les entitats. En nom de tot l'equip de govern, moltes gràcies pel vostre compromís amb Calaf. Normalment, en els discursos de Festa Major, acostumo a fer un balanç de l'any transcorregut. Avui, però, no ho faré. Per alguna raó que no dic i perquè l'any que ve és any electoral i ja tindrem ocasió de parlar-ne. Em sembla que aquest any no em pertoca de fer-ho i em sembla que ja trobarem el moment que sigui oportú. De tota manera, sí que vull parlar-vos de la qüestió de l'aigua. Des de fa un any estem connectats a la Llosa del Cavall i des de començaments d'any tenim acabada la planta desnitrificadora. No tenim la planta en funcionament encara perquè aquest país va com va. Estem pendents que Sanitat ens doni el permís corresponent. Totes les proves i totes les anàlisis que hem fet des que es va acabar les obres el mes de gener han sortit positives. Però els tècnics del Departament de Salut no han trobat l'hora per certificar-ho en l'informe preceptiu. Suposem que els pròxims dies el tindrem. Aquest matí he tingut l'ocasió de parlar-ho amb la consellera i amb la delegada del govern i s'han compromès que la setmana que ve tindríem resposta. Ho veurem. El que vull dir és que a Calaf tenim resolt un problema que era endèmic. Recordeu que tot just fa 50 anys de la portada de l'aigua. Ho vull posar en el context actual de sequera i de canvi climàtic. En un estiu en què les onades de calor s'han succeït de manera perillosa, com una advertència que ja no sé si és un ultimàtum que ens dona la Terra o l'inici d'una nova era climàtica. El que és segur és que avui hi ha un 25% dels municipis de Catalunya amb restriccions d'aigua. I és probable que aquest nombre s'ampliï si els episodis de pluja que estem tenint aquests dies no s'estabilitzen les pròximes setmanes. Ara, ressalto que a Calaf tenim resolt el problema de l'aigua i que durant aquest any ens hem estalviat les restriccions i les declaracions de no potabilitat perquè siguem conscients de la situació de privilegi que hem assolit. I ho faig amb una única voluntat, que en fem un ús racional de l'aigua, un ús racional i responsable, per no malbaratar-la. Perquè sapiguem valorar el que tenim, el que tants anys i tants esforços i tants sacrificis ens ha costat, per estimar-lo i per valorar-lo, i per preservar-lo. Hem de tenir cultura de l'aigua, consciència de l'aigua, que vol dir que és saber que és un bé escàs que hem de cuidar i conservar perquè ens hi va la vida. Hem d'estalviar l'aigua que tenim, no llançar-ne ni una gota, perquè ens hi va la vida de cadascú de nosaltres i la vida de tots nosaltres en conjunt. Acabo.
És hora de donar pas a les dues persones que enguany ens faran el pregó de la Festa Major. Per presentar-les només em cal una paraula. Referents. Són persones de referència. Per a mi han estat persones de referència durant els 7 anys que fa que ho soc alcalde. Els he sentit a prop perquè sempre que m'ha calgut he tingut la seva ajuda i el seu consell i la seva participació activa. Ara bé, si només fossin referents per a mi, és evident que no els hagués demanat que ens fessin el pregó. Els pregoners d'avui són persones de referència a Calaf. Això vol dir persones que han posat i posen al servei de la vila, al servei de tots vosaltres, tot el seu talent, que és admirable i inacabable. I que en fer-ho aconsegueixen que tots junts siguem cada dia una mica millors, que ens fan millors persones i millors veïns i veïnes. Per tant, ara us deixo amb ells, però abans deixeu-me fer un recordatori important. Recordeu que només sí és sí. Allà tenim un punt lila. La millor notícia en acabar aquestes festes seria que ningú hi hagués hagut d'anar. Que gaudiu de la Festa Major de Calaf. Que passeu una excel·lent Festa Major amb tots els vostres. Moltíssimes gràcies. Bona nit. Hola, bona nit a tothom. En aquests temps en què tot es comunica cada cop més a través d'una pantalla de mòbil o d'ordinador, es fa difícil pensar que algú prestarà atenció a un pregó com aquest si no ho fem utilitzant les noves tecnologies. És per això que quan l'alcalde Jordi Badia ens va encarregar aquest pregó, el primer que se'ns va acudir a tots dos va ser preparar-ho per ser emès per Facebook, Instagram, TikTok i assegurar així dues coses importants que tot pregó ha de complir. Primer, tenir una bona audiència. Segon, aconseguir captar l'atenció dels assistents perquè tothom se senti convidat a les festes que comencen. Tots dos objectius els cobríem íntegrament si ho haguéssim fet a través de les xarxes socials. Vam intentar-ho, però no ha estat possible. Instagram, TikTok i Facebook, el pregó no ens hi cabia. Només hi caben missatges curts i el nostre té una llargada mitjana, la justa per explicar-nos. Per tant, els que encara no domineu les noves tecnologies, esteu de sort. Farem el pregó de manera clàssica, en persona, davant d'un micro, com s'ha fet sempre. Això sí, els que sou addictes al mòbil, al Twitter, a l'Instagram, al WhatsApp i altres mandangues, us fem un prec. Guardeu, si us plau, el mòbil almenys durant 15 minuts. Els 15 minuts justos que durarà aquest pregó. Si ho feu, l'Ajuntament us recompensarà amb un val pel tast a la plaça de l'any vinent. I nosaltres, segur també, amb el nostre agraïment. No. No? No, però què dius? Per què? No, és que hi ha algú de la meva família que ho està gravant. Ah. I no guardeu els mòbils, no. Per una vegada que fem el pregó, deixa que faci. Com vulguis, doncs. Dit això, doncs, comencem. Bona nit, senyor alcalde, autoritats, calafins i calafines, veïns i veïnes, visitants i visitantes, comerciants, comerciantes, passavolants, passavolantes... Bé, vols dir tantes?
Sí, és que hi ha molta gent i, esclar, no ens podem deixar ningú. S'ha de ser educat. A més, si vol ser políticament correcte, ara s'ha de parlar així. Calafines, calafins, estudiantes, estudiants... Entesos. Va, som-hi. És un honor que l'Ajuntament del poble on has nascut o has viscut et convidi a fer el pregó de la Festa Major. Un honor i una responsabilitat ser escollit per parlar del passat i present de la nostra festa, tot aprofitant per convidar tothom a participar-hi. Perquè això és el que farem ara. Un breu repàs del passat i present de la Festa Major de Calaf, del que és i del que ha estat per nosaltres. Sovint, en molts llocs, i amb tota la bona intenció del món, es convida o fins i tot es contracta un personatge famós o mediàtic per allò de que aixecarà més expectació i aplegarà més gent a l'acte. No cal dir que en algun d'aquests pregons mediàtics la relació del pregoner amb l'indret és circumstancial, per no dir purament comercial. I s'ha donat també algun cas en què el pobre pregoner, que no havia estat mai abans al poble que el contractava, li havia costat Déu i ajuda trobar la carretera per arribar-hi. Però, per sort, els darrers anys no ha estat aquest el model calafí. A casa nostra, l'Ajuntament ha optat per un model diferent que es basa en escollir persones del teixit popular calafí amb un bagatge concret, sempre diferent, que s'avinguin de forma desinteressada a comentar aspectes de la vila i la seva festa major. Un cop escollida la persona o persones, es manté el seu nom en secret i no es fa públic fins poc abans del pregó. Creiem que és un bon model i no precisament perquè avui siguem nosaltres els escollits. No us parlarem de nosaltres mateixos ni ens presentarem tampoc perquè la majoria suposo que ens coneixeu. Tenim tots dos bastantes coses en comú. Hem estat posats sempre també en temes de nivell cultural. El teatre també ha sigut un referent important perquè tots dos hem format part de l'agrupació teatral del Casal i tanmateix també a nivell professional hem compartit feina a la mateixa empresa durant molts anys. Deu ser per això i per alguna altra cosa que també ens teniu avui aquí formant per ella. Ha passat un any des del darrer pregó i en aquests 12 mesos la vila ha anat reprenent a poc el ritme prepandèmia. Una prova d'això és l'edició de la Festa Major d'enguany, que recupera el seu format habitual sense cap restricció destacable. En aquests 12 mesos des del pregó del 2021, la vila ha viscut diversos fets remarcables. De tots ells, en voldríem destacar un que els calafins que teniu la meva edat o superior convindreu que mereix una atenció especial. Parlem de la commemoració del 50è aniversari de l'arribada de l'aigua a Calaf. El 29 d'abril de 1972, Calaf, una vila coneguda arreu per ser una terra freda i seca, va veure com corria un riu d'aigua des del portal de Xuriguera fins a la plaça dels Arbres. Va ser una manera de celebrar que finalment l'aigua potable arribava a les cases a través d'una flamant xarxa de distribució. Una aigua provinent del Mantellí des d'on s'havia aconseguit fer-la arribar, no sense grans problemes logístics. Imagineu-vos com havia de ser la vida diària d'una família calafina abans d'aquell esdeveniment. Com havia de ser, per exemple, una festa major sense aigua corrent. Imagineu-vos els malabarismes que la gent d'aquella època havien de fer per estirar la poca aigua disponible perquè arribés per rentar-se, rentar els plats, cuinar, regar les plantes i els horts. Imagineu-vos les baralles per defensar un lloc a les cues de les fonts per poder omplir un parell de galledes d'aigua fluixa. Eren temps en què la família es rentava en un cubell, sovint l'un rere l'altre i aprofitant la mateixa aigua. Això no ha quedat gaire bé, Antonino? Ah, però sí, és veritat. Va. Eren temps en què la família, tal com dèiem, es rentava en un cubell i també hi havia altres solucions imaginatives per recollir l'aigua de la pluja. Temps d'aprofitament en què es guardava l'aigua de rentar les verdures i es reutilitzava per regar les pansides flors del balcó. Quins temps, oi? Doncs aquest any hem commemorat el 50è aniversari de l'arribada d'aquesta aigua del Mantellí i de la inauguració de la xarxa de distribució que va acabar amb totes aquestes penúries.
Aquest ha estat un dels fets importants que hi ha hagut a Calaf des del darrer pregó de l'any passat. Un pregó encarregat l'any passat a 3 calafines del món de la sanitat que van mostrar-nos la seva visió de la festa des d'una realitat inesperada i excepcional, la pandèmia, aquesta pesta del segle XXI que l'any passat encara estava a nivells preocupants i ens convidava a ser molt prudents en la nostra vida social. Sortosament, un any després, la cosa sembla que pinta força millor, malgrat que pel camí hem anat perdent calafins i calafines a qui aquesta pesta o alguna altra circumstància no els permetrà estar avui entre nosaltres. Tant de bo que l'any vinent, amb permís de la verola del mico que sembla voler agafar el relleu, tant de bo, dic, puguem passar full definitivament i no calgui parlar-ne més en molts anys. Escolta, però si l'any passat van convidar 3 persones relacionades amb la pandèmia, les 3 infermeres, Sí. perquè ens deuen haver convidat a tu i a mi. No tindrà res a veure amb això de la verola del mico, oi? No, que jo sàpiga. Crec que ens conviden perquè som calafins de tota la vida, home, que persones que han participat en moltes edicions de la Festa Major, des de dins i des de fora, i aquesta mirada propera creuen que pot ser interessant a l'hora de fer el pregó, res més. Tant de bo doncs que sigui per això, perquè de fet això de la verola del mico sembla que afecta majoritàriament els homes. Gràcies. Per tant, jo d'aquesta potser me'n salvaré, perquè amb 2 vegades que he passat el Covid ja he tingut més que suficient, sí. M'ha costat alliberar-me, només em faltaria això del mico ara. No pateixis, perquè ens alliberarem també de la verola del mico, si cal. Però, com que hem vingut a parlar de la Festa Major, deixa'm dir que per mi la Festa Major, o qualsevol festa en general, sí que és un espai d'alliberament, perquè ens permet bàsicament 3 coses. En primer lloc, ens permet divertir-nos, i la diversió ens allibera de l'avorriment. Segon, ens permet descansar. En tercer lloc, ens permet desenvolupar, ni que sigui temporalment, altres aptituds participant en activitats físiques, intel·lectuals, artístiques, etc. Activitats pròpies del temps lliure. I encetem avui 3 dies d'una festa amb un programa que és el resultat de diverses propostes. Algunes de l'Ajuntament, altres d'associacions, clubs esportius, iniciatives individuals, tots plegats ben segur que porten mesos treballant-hi. Deixeu-nos també que fem un elogi general de tota aquesta gent que participa de forma activa, programant, organitzant, entrenant, assajant, col·laborant, perquè la nostra sigui una festa ben lluïda. Des de sempre, en les festes majors de pobles com el nostre, la cultura i la llengua del país hi han estat presents, i així ha de continuar sent. Justament les festes i les tradicions han d'ajudar a mantenir la nostra llengua com a eina de cohesió i d'integració. La majoria d'activitats que s'han fet en el passat han anat en aquest sentit i així ens agradaria que continués. En uns moments en què la llengua és centre de debat, sobretot en àmbits polítics, jurídics i educatius, reivindiquem la presència del català com un senyal de normalitat. Els calafins, tradicionalment, hem estat gent acollidora, bons anfitrions a l'hora de saber convidar tothom a la nostra festa. Convidem algú especial per compartir un concert, un partit de futbol, una obra de teatre o simplement un vermut en una terrassa. I parlant de vermuts, algú segurament encara recorda els extraordinaris vermuts del segle passat a les terrasses del Rosa, del Turisme, del Canet, del Noi o del Brasil, compartint aquells barbaretxos, els calamars a la romana, les banderilles, les olives o les patates del xurrero, recordeu? Recordeu el xurrero, el Salvador? El Salvador i la seva senyora, que tants anys van exercir a Calaf dins d'aquella caseta de fusta de color verd, on van dedicar tota una vida a dispensar alegria i il·lusions en forma de xurros i patates dins de paperines de colors. I ja més cap aquí, molts de nosaltres haurem exercit d'anfitrions també compartint àpats o vermuts sota el parasol de la plaça Nova o en algun bar de sota les voltes. Qui més qui menys ha convidat algú a festa major en algun moment de la vida. Fins i tot hem vist a festa major polítics convidats per l'Ajuntament mateix o pel grup local d'algun partit determinat. Amb els anys, tot ha anat canviant una mica i la importància d'alguns actes s'ha anat redistribuint d'una altra manera. Abans era la fira del dissabte la que portava més gent a la vila. Ara
són els concerts els que porten més públic a la nostra festa major. Què hi farem? És allò que deia el Bob Dylan en la seva cançó, perquè el món està canviant i ningú ho podrà evitar perquè els temps estan canviant. Possiblement els orígens de les festes majors del nostre entorn anaven associats a celebracions de fires i mercats coincidint amb el final del cicle agrari. Per tant, ja sabeu que de collites n'hi ha hagut i n'hi ha encara de bones, regulars i dolentes. I ja podeu suposar que les cares no eren les mateixes si la collita havia estat dolenta. En l'actualitat el sector primari ja no té el pes que havia tingut en el passat i ara les bones o males collites no condicionen tant aquestes celebracions. El que sí és cert és que històricament hem tingut festes en temps d'austeritat i festes en temps d'abundància. Això no vol dir, però, que per fer una festa sigui estrictament necessari comptar amb un pressupost molt alt. No. Un exemple d'això el trobem l'any 2008, en un context mundial de recessió, una època d'austeritat que no convidava precisament a organitzar festes amb pressupostos elevats, va sortir a Calaf una iniciativa jove que ens va donar a tots una lliçó de com es pot fer una festa sense mitjans, si es compta, però, amb bones dosis d'imaginació. Parlo de la festa menor del 2008 i següents. La idea sorgí d'un grup de joves que dissenyaren una programació amb activitats pensades per a públics molt diversos. Només els va caldre que l'Ajuntament no els posés impediment per instal·lar un espai a la plaça del Ravalet i els deixés connectar l'enllumenat públic. La resta ho van posar tot ells. Totes les activitats van ser gratuïtes i fruit de col·laboracions desinteressades. Així va tirar endavant la Festa Menor 2008, sense patrocinadors, totalment autogestionada, amb assistència massiva de públic i un alt grau de satisfacció general. Una festa popular inspirada en les festes de barri. A Calaf és ben curiosa la diferència de naturalesa entre la festa d'hivern i la d'estiu. Amb els anys, la d'hivern ha anat perdent càrrega festiva en el sentit estricte i tot i que s'han fet esforços meritoris per revitalitzar-la, la realitat és que per a molts calafins, a dia d'avui, s'ha convertit en un dia lliure molt útil per poder anar de compres, al metge o, si m'apureu, a esquiar. Tanmateix, la festivitat de la patrona Santa Calamanda ha perdut protagonisme de forma simultània a l'augment del laïcisme de la nostra societat. En canvi, la festa major d'estiu és tot el contrari, és la festa per excel·lència. Ningú aprofita per anar al dentista, a l'oculista o fer compres de darrera hora. Per la festa major d'estiu poca gent deixa la vila, a no ser que sigui en alguna ocasió i d'una forma transitòria per evitar el soroll d'algun ball o algun concert quan et toca suportar els altaveus a tocar de la finestra del dormitori. En el passat s'havien engalanat balcons i façanes amb banderes i domassos. Eren aquells temps quan el balcó tenia molt protagonisme i els habitants de les cases sortien i s'hi abocaven per mirar des d'allà la vida del carrer. Ara ja ningú engalana balcons i tot s'ha reduït a una penjada de senyeres als carrers més cèntrics a càrrec de l'Ajuntament. És allò, ja ho deia el Bob Dylan, perquè el món està canviant i ningú ho podrà evitar perquè els temps estan canviant. Ja m'ho he après, això, Saps una cosa? Sempre m'he preguntat per què ha arrelat tant això dels 3 dies de festa. Per què 3 i no 2, per exemple? Home, doncs perquè fa molta falta 3 dies. És més, jo diria que ja podem parlar actualment de 4 dies de festa i no de 3. Mira, el divendres ja tenim l'Agrofira tot el dia i els primers concerts que et conviden a viure la nit com si s'hagués d'acabar el món. Després ve el dissabte, més Agrofira i els plats forts de la festa. Ja de bon matí un torneig de tenis taula, encadena actes de tot tipus, infantil, cercavila, teatre i altre cop, concerts fins a les tantes. Després arriba el diumenge, més activitats, tot el dia, i més teatre a la nit, festa de barraques fins ben tard. Home, davant de tot això és evident que necessitem el dilluns per poder-nos recuperar una mica. Un dilluns, això sí, poc farcit d'actes, amb un relaxant ball de tarda i un petit castell de focs de tancament. Sí, però la contradicció està en el fet que tenim un dilluns per descansar, com dius tu. Però potser la majoria també s'avorreix força. Què farem avui fins a l'hora d'anar al castell de focs? Potser sardanes, potser un vermut. A veure si trobem algú per xerrar una mica. Anem a veure les exposicions i així passem el dilluns.
Per tant, vols dir que és necessari? I tant, evidentment que sí, Neus. Mira, si el dilluns no fos festiu, tots serien baixes laborals per ressaca, dona. Excepte els autònoms que no estan mai de baixa. Ah, en això sí, en això tens raó. Els autònoms no agafen mai la baixa. Tens raó. Quan es lleven i tenen febre, es prenen un raig de xarop d'autònom i a treballar. Quan els fa mal l'esquena, una frega amb ungüent d'autònom i a treballar. I així amb tots els mals. Ressaca! Xarop d'autònom i a treballar. Però tant se val, jo crec que el dilluns és imprescindible per desaccelerar una mica i rematar la festa amb un bon espectacle de coets i pirotècnia. Els que no estan massa per tirar coets són els actes religiosos. És evident que la cosa ha anat una mica de capa caiguda. Ja no es veu la missa de 12 plena de famílies mudades de festa major com passava el segle passat. Encara sort que amb la recuperació del ball de la metradansa calafina, gràcies a la tenacitat de la Conxita Solà, s'hi aplega una bona colla de calafins, devots o no. No és un acte estrictament religiós, tot i que s'alterna el seu ball dins i fora de l'església. Un altre acte que malauradament s'ha perdut i tenia també relació amb la parròquia era la interessant conferència que mossèn Antoni Pladevall ens va oferir durant molts anys en una sala de la rectoria en què ens il·lustrava sobre episodis històrics del nostre país. No era altra cosa que un acte acadèmic en dependències parroquials. Els que no som entesos en història van fer-ne uns tastets molt interessants. No estaria de més que algun historiador local prengués el relleu de mossèn Pladevall. I la teca? Si no hi ha un bon tec, no sembla festa major. Fa anys, recordo haver sentit explicar, algunes cases tenien contractada una cuinera. Aleshores les cuineres eren sempre dones i s'estaven a les cases cuinant durant aquells dies de festa. No es movien de la cuina en tota la festa major. Clar, també cal dir que els convidats hi estaven mentre durava la festa i calia alimentar tota la gent, esmorzars, dinars, sopars. I hem dit abans que el tema de les distàncies ha canviat i no hi havia els sistemes de transport que tenim ara, no tothom tenia cotxe llavors. Ara també teniu l'opció dels menjars preparats, ja no ens fa falta tenir una cuinera o el pare o la mare esclavitzats a la cuina durant 3 dies. Continuem menjant pollastre i canelons, com abans, però hi anem incorporant coses noves. Sushi, esferificacions... I escolta, Neus, i la indumentària, que no te'n recordes? Pel que fa a la indumentària personal en dies de festa, he d'admetre que hem millorat força, almenys el meu parer. Els antics costums de considerar que hi havia d'haver una manera de vestir pels dies de festa, exagerada, i una altra per als feiners, van ser per mi un suplici en els meus anys joves. Quan al segle passat s'acostava la festa major, ja patia pel que m'havia de posar el divendres, el dissabte, el diumenge... Ara preval la comoditat per sobre de l'estètica i això és un acte de senzillesa que s'agraeix. Els joves això ho han entès perfectament. Ja, però la roba, encara que sigui d'estil funcional i còmode i tot això i desenfadat, també cal rentar-la quan toca, tu ja m'entens. No ho dic per tu, Antonino, que avui vas molt bé, Molt bé, molt bé. Indumentària pregó. Sí? Sí, molt bé, molt bé. Gràcies, Neus. Fuig. Mira, per altra banda, es fa difícil entendre una festa major actual si no has participat activament en un munt d'edicions anteriors, sobretot les que es remunten a la infantesa i l'adolescència, quan tot és nou per tu i ets com una esponja que s'amara de noves sensacions i expectatives. Els temps estan canviant, sí, però la capacitat d'emocionar-se, d'il·lusionar-se, d'enamorar-se existirà sempre, no canviarà mai. A la festa major de Calaf ens hem emocionat, il·lusionat, divertit, enamorat en el passat, ara i sempre. Nosaltres, com que ja comencem a ser grandets, ens toca parlar una mica del passat. A tall d'exemple, recordem, per exemple, les fires mercats instal·lades al Raval Sant Jaume, que s'omplia d'estants i exposició de tot tipus, productes industrials, maquinària, agrícola, de construcció, de serveis. Recordem encara les sorprenents instal·lacions que en Ramon Miró aportava a l'esdeveniment, amb la posada en funcionament d'algun enginy com la font que va instal·lar davant de casa seva en una de les edicions. Recordem amb admiració i un immens esforç organitzatiu tot allò que va suposar aquelles fires i mercats dels anys 70. Desitgem que l'actual agrofira, amb l'empenta de la marca Mercat de Calaf, pugui agafar el relleu tal com es mereixeria.
Recordem també les atraccions de fira. Les atraccions han estat sempre presents en les dues festes majors del poble, la d'hivern i la d'estiu. Què seria una festa major sense atraccions? Són un escenari de diversió i cares alegres, malgrat que puguin causar una mica d'angúnia a una part de la població que pateix per si li posen les atraccions davant de casa i haver d'anar escoltant la musiqueta durant 3 dies. És clar que també hi ha el consol de pensar que potser el proper any les col·locaran en un altre lloc. Bob Dylan deia... Els temps estan canviant. Ara bé, una cosa que no canviarà mai és la fascinació que suposa per als nens això de les atraccions de fira. Ho entenc perquè, com tots, jo he estat també nen i també adolescent. De la infantesa recordo els cavallitos a tocar de la bàscula, aquells cavallitos de fusta en un escenari barroc de miralls i de bombetes. Eren uns cavallitos vinguts de Gironella, del poble de la meva mare. O ja adolescent, recordo també la presència del Tiro Rosendo, amb les seves escopetes de balins volgudament desajustades, o els autos de xoc, on poder compartir viatge frec a frec amb la noia que et feia el pes. Jo en aquells autos de xoc dels meus 14, 15, 16 anys hi vaig compartir molts viatges amb una rossa de cabells llargs fins que la guardiola acumulada expressament per l'ocasió se m'esgotava. El fet d'haver viscut aquells moments fa que ara de gran sigui més fàcil entendre la fascinació dels infants i adolescents d'avui dia per les noves atraccions, les que ara estan de moda. Els balls, un dels altres actes importants de la festa per part de la població, que és, sens dubte, aquests balls que aglutinen molta gent de la comarca i és habitual poder comptar també amb bones orquestres. Històricament s'han mantingut com un dels pilars bàsics de la festa. Recordo aquells balls de festa major que anàvem a la nostra adolescència i joventut amb una colla d'amigues que teníem. A mi el que em passava, ara us ho explicaré. Anàvem en aquells balls i el noi que m'agradava sempre ballava amb un altre. Moltes vegades ballava amb un altre. Llavors pensàvem amb les altres noies, i què farem ara si ens ve a buscar un noi que no ens agrada tant? Quina excusa li donarem? Això era com estressant. Neus, jo no sé si ara és el moment per explicar les teves vivències de si et treien a ballar o no. Jo diria que hem d'anar avançant perquè si no, no acabarem, D'acord. Però també és veritat que l'edat de la gent que assisteix als balls ha anat pujant considerablement. Hi ha hagut algunes generacions per les quals el ball era gairebé la seva única diversió. Tothom sabia ballar, anaven a peu d'un poble a l'altre per poder anar al ball. Ara no és massa habitual veure gent jove als balls, ha canviat els costums i la manera de divertir-se. Per què? Perquè els temps estan canviant. També recordem els concerts. Mireu, fa anys els concerts de festa major es limitaven gairebé exclusivament als concerts de tarda que feien les orquestres que també amenitzaven els balls. Recordem els concerts que es feien al Centre Vell, amb els Lluïsos, i el seu vals jota corejat pels olers del públic assistent. Tot i que encara es mantenen aquests tipus de concerts, els que realment triomfen a la festa major ara són els del divendres i el del dissabte nit. Concerts de grups molt coneguts que tenen el seu públic i que la gent segueix arreu de Catalunya. En el cas de Calaf, un afegit important pel qual ha vingut molta gent és que els concerts de divendres i dissabte són gratuïts. Penseu en un moment en el concert que ha tingut més èxit a Calaf. Us ho diré, va ser el concert de Charango fa uns anys. Difícilment tornarem a veure una concentració tan massiva de gent a casa nostra. Un altre apartat que tampoc hi pot faltar mai, les sardanes. A Calaf tenim un fet que era habitual a la nostra festa major, i és que durant molts anys havia vingut la mateixa cobla, els Lluïsos de Taradell. Nosaltres la recordem com un acte que formava part de la festa i que sabíem que cada any s'aniria repetint, no en faltaven mai. Per sort, ara, amb l'arribada i l'impuls del nou grup de sardanistes, a qui hem d'agrair molt la seva feina, sembla que la cosa pot tornar a ser el que havia estat. I el teatre? Mira, des dels anys del Centre Vell, el teatre ha sigut un dels pilars bàsics de la cultura calafina. Per molts de nosaltres va ser la porta d'entrada a la llengua i literatura pròpies i una forma de cobrir les mancances d'un país encara a mig fer, un país no normalitzat. Les obres de teatre, en la seva gran majoria, s'han estrenat per festa major, per poder comptar amb més públic del que hi hauria en altres ocasions.
Sense teatre en aquestes dates, sembla que ens faltaria alguna cosa. La Unió Calafina els darrers anys també s'ha afegit a la programació de teatre d'una forma extensa i variada. Però per Festa Major les estrenes s'han fet tradicionalment al Casal. En aquest apartat volem fer un esment important a les funcions de Festa Major que havien fet durant molts anys el Milio de Cal Carlets i el Ramon Mas Carreras, dos dels actors calafins que més participaven en les funcions de teatre i que tothom recorda per les bones estones que ens havien fet passar. Evidentment que són moltes més les persones i els actors locals que han desfilat pels escenaris calafins, però hem volgut parlar d'aquestes dues persones com a representants d'una gran família d'artistes locals que tothom té a la memòria. Evidentment, amb els anys, els tipus d'obres de teatre també han anat canviant i s'ha treballat amb un altre nivell d'exigència, cosa que ha portat a l'agrupació teatral de Calaf, el Casal, a representar les seves obres arreu de Catalunya. I així podríem anar recordant més coses com gegants, tornejos de tennis, competicions de futbol, espectacles infantils, exposicions, piro musical que clou cada edició de la festa. Però hem d'anar acabant, Neus, perquè si no el Nacho, Terrés i companyia que venen després aniran a dormir tard. Sí. Deixeu-nos dir només dues paraules sobre com hem viscut nosaltres moltes edicions de la Festa Major de Calaf des de la nostra parcel·la, el teatre. La nostra visió de la Festa Major com a protagonistes d'una part d'aquesta festa sempre ha tingut com dues cares bastant diferents. Hem format part en moltes ocasions del teatre que s'estrenava al Casal i ens mantenia ocupats molts mesos abans de l'estrena. Arribar a Festa Major significa, per una part, la satisfacció de mostrar el nostre treball al públic, però també uns dies de nervis de darrera hora. Resumint, començàvem a gaudir de la festa una vegada havíem acabat el teatre. Els dissabtes no els gaudíem massa. Els diumenges estaven una mica millor perquè havia passat l'estrena. Jo és que ara, per exemple, Antonino, és que ja tinc com una mica de nervis, saps? Vull dir, no d'això del pregó, no? També, però vull dir, del teatre, que ja tinc una cosa a l'estómac, que se'm posen els nervis a l'estómac. Neus, està bé, però hem d'anar acabant, saps? Vull dir, les sensacions del teatre de demà... No, ara no. No, d'acord. Però estem enganxats a aquest món des de fa tants anys que una vegada ho has provat ja no ho podem deixar. Per tant, hem arribat al final. Res més. Per part nostra, només ens resta agrair de nou a l'alcalde Jordi Badia i a l'Ajuntament la confiança en encarregar-nos aquest pregó i també, sobretot, desitjar a tots plegats que gaudiu intensament de la festa. Passeu-vos-ho bé, sigueu feliços, convideu tothom a visitar-nos i compartiu amb ells els atractius de la festa i de la vila. Ara i tot l'any recordeu també a propis i estranys que Calaf compta amb una oferta turística que va des de les botigues de la plaça fins al seu mercat setmanal, passant per rutes literàries i de patrimoni. Convideu i gaudiu de la festa. Això sí que ho puc dir, No deixeu d'anar al Casal demà o demà passat, perquè ens han dit que hi ha una obra molt bona. Calafins i calafines. Nouvinguts i nouvingudes, que tingueu una bona festa major. Moltes gràcies. A les valls adormides, mentre trafico el meu